Dinzão, amém. Vem que te senti, não. Não sei. Eu digo. É de meu guapo. Não sei. Como se não tinha visto na TV. Tudo bem. Hello. Arriba de Etches. A ver. Que més? I que feia una bona feina. Llavors ja mateixo és el que deixo. Què més, què més? Vinga. Deixo aquestes coses. De 200 a 300. Després hi ha gent que la meva vida veus. A veure, mateix no. Et passi alguna cosa i després veus. Quina música t'agrada? Jo vull ser lletrada. Estopa. Escolta, estem parlant d'una cosa seria. A més, or, estopa. Hola, tronca! Això de qui és? Sí, fem una gravació. Sempre va a la taula tot arreu.